èxit de participació en la sisena edició del festival Lo Riu Sona. El certament que obre els festivals d'estiu a Amposta amb dos escenaris ha tingut les actuacions dels Stay Homes, Figaflauas, La Fúmiga o Ginestà. A més, el protagonisme femení l'han posat les guanyadores d'Eufòria, Jim i Mariona Escoda. També hi ha hagut les actuacions d'artistes ebrencs com La Cosina, Miquel del Roig, Meli Perea i Cheik. La regidora de festes, Anna Tomàs, ha recalcat que han estat més de 10 hores de concert sense interrupció. La gent té ganes de sortir, els estudiants han acabat els exàmens i què millor que vindre aquí a Amposta en aquest festival en cartellera, en gent de cartellera com Stay Homes, La Fúmiga, Figaflauas, Ginestà, la Mariona que està cantant ara, tot un èxit, la veritat. Aquest any els concerts s'han dut a terme al renovat recinte firal 1 d'octubre, un escenari fora de la ciutat que ha permès facilitar l'organització i el muntatge i que ha reduït les molèsties als veïns. Doncs estrenem ubicació, vam començar aquí, vam haver que canviar perquè estaven obres, que van tirar en terra el pavelló, i la veritat és que pensem que és un encert perquè hi ha molt espai, és molt fàcil de treballar, i crec que si molestem una miqueta més el veí, que sempre és una cosa que preocupa i no hi ha cap intenció de fer-ho, sinó intentar que sempre funcioni tot bé i no tindre cap problema. Un festival que col·loca Amposta i les Terres de l'Ebre al mapa dels grans festivals.